En el número de maig de la revista Serra d'Or destaca l'article de Sílvia Muñoz d'Invert, en el qual recorda i homenatja una parella que han compartit la vida, però també la seva passió per l'art, Ricard Creus, poeta i escriptor, i Esther Boix, pintora. Ressegueix la seva trajectòria conjunta com a artistes des de la seva primera exposició l'any 1950 a les Galeries Gaietanes de Barcelona a la creació del projecte L'Arc de 1967 dedicat a les arts plàstiques, una referència pedagògica pionera de primer ordre. Antoni Monné Jordà aborda tres facetes d'Adrià Creus Boix, fill de Ricard Creus i Esther Boix. En primer lloc, l'escriptura. En segon lloc, com a professor d'art a la Universitat de Girona i, finalment, com a pintor. Héctor Parra, compositor sense fronteres en l'univers de la creació musical, conversa amb Maria Eugènia Perea Virgili i afirma que les arts plàstiques són una de les seves fonts principals d'inspiració extramusical i que la música la concep com un mirall de la realitat de la nostra pròpia existència. Comiat a Maria Antònia Oliver, Margarida Aritzeta en fa un retrat biogràfic i parla del projecte cultural de tota una generació d'escriptors com ara l'impuls del Congrés de Cultura Catalana. També destaca el compromís feminista d'Oliver i la manera com es reflecteix en la seva escriptura. I Kathleen McNerney comparteix els bons records que té d'anar a Maria Antònia i explica algunes anècdotes interessants enmig de totes aquestes experiències. La guerra que ens redibuixa. Francesc Marc Álvaro reflexiona al voltant de la guerra que s'ha encetat a Ucraïna recentment causada per Vladimir Putin. Es pregunta què vol dir ser europeu en aquests moments. Es descol·loca davant el recurs de l'enviament d'armes, parla de la por que desprèn la guerra i de la manera de fer de Putin i de com tots aquests fets ens redibuixen com a societat. Fins a Alcarràs i més enllà, reflexions al voltant d'un os d'or històric. Tàric Porter reflexiona al voltant del premi que ha rebut Carla Simón i tot el seu equip per la pel·lícula Alcarràs. Destaca la qüestió del gènere i la llengua, però també la necessitat de noves veus i la descentralització territorial. Finalment, destaquem d'aquest número del mes de maig de la revista Serra d'Or l'article de Jaume Fabra sobre el periodisme social i l'humanisme cristià que desprenia el desaparegut José Martí Gómez i l'article sobre el conegut programa d'humor Alguna pregunta més a partir del zàping de diferents canals de televisió. Es fixa en com ha anat canviant i evolucionant el programa després de 18 anys d'existència i també en el tipus d'audiència i la relació dels joves d'avui dia amb la televisió i la seva manera de consumir-la. Cal recordar que la revista està preparant un dossier dedicat al pare Josep Massot i Muntaner amb motiu de la seva mort, que es publicarà en el pròxim número de juny de Serra d'Or.